Ho hem comentat en començar el programa, 8 de cada 10 badalonins se senten molt o bastant satisfets de viure a Badalona. És la principal conclusió d'una enquesta presentada aquest dimarts per l'Ajuntament, on també es destaquen quines són les preocupacions de la ciutadania, el manteniment dels carrers, la seguretat i la immigració. El govern ha valorat molt positivament aquestes dades de l'enquesta, ja que avalen, afirmen, les polítiques en inversió que està aplicant en els darrers mesos. Gairebé la meitat dels badalonins estan bastant satisfets de viure a Badalona. Un 33% està molt satisfet, mentre que un 17% es mostra poc o gens satisfet. Quan s'entra a parlar dels barris, però, les valoracions són més matisades. Una quarta part dels enquestats es mostra poc o gens satisfeta amb el seu barri, especialment a la zona sud de la ciutat. Per altra banda, la seguretat amb prop del 27% i la neteja amb un 23% són els problemes que més preocupen a la ciutadania. Destaca en tercer lloc que el 16% dels enquestats considera la immigració com un problema. La platja, l'ambient, la gent, la Rambla i el passeig marítim són els principals atractius de la ciutat segons els enquestats i d'entre els equipaments en destaquen l'Hospital Municipal i el museu. 3 de cada 10 badalonins creu que la imatge que té Badalona fora de les seves fronteres no és ni bona ni dolenta. De fet, hi ha pràcticament un empat entre aquells que pensen que és bona i aquells que pensen que és dolenta. I sobre l'evolució de Badalona en els darrers 2 anys, la majoria d'enquestats, el 38%, opina que està igual. De nou trobem un resultat bastant igualat entre els que opinen que ha millorat i els que opinen que ha empitjorat. Tot i això, 4 de cada 10 enquestats creuen que la ciutat millorarà en els propers anys. Qüestionats sobre quina nota li donarien a la gestió del govern municipal actual, aquesta és d'un 5,2 sobre una puntuació de 10. Segons l'enquesta, més, són els votants de Guanyem Badalona en Comú aquells que principalment opinen que la ciutat ha anat a millor, com era d'esperar, i per contra, els del PP majoritàriament creuen que han empitjorat. Precisament sobre els polítics, Xavier García Albiol és el líder més conegut, seguit de Dolors Sabater i Ferran Falcó. Al mig de la llista trobem Oriol Lladó, Àlex Mañas i Àlex Pastor, i tancant el rànquing, Juan Miguel López. Segons ha explicat l'empresa responsable de l'enquesta, els resultats presenten les desviacions habituals a Catalunya, on el PP surt poc representat a les mostres, mentre que el partit que governa surt sobrerepresentat. Com hem vist, l'enquesta aprova amb un 5,2 a la gestió del govern municipal. Sònia, el govern l'ha valorat positivament, aquesta dada. Sí, el regidor de Badalona Democràtica, José Tellez, creu que és una molt bona nota tenint en compte el poc temps que fa que governa la coalició de partits que forma l'executiu. També afirma que la ciutadania confia en la gestió d'aquest govern, ja que un de cada 3 badalonins creuen que la ciutat millorarà en els propers 2 anys. I pel que fa a les preocupacions, als problemes que creuen que la ciutadania creu que té la ciutat, què n'opina el govern? Doncs creuen que avalen les polítiques d'inversions que està fent precisament el govern. Com hem vist de l'enquesta, se'n extreia que una de les principals preocupacions és el manteniment dels carrers, de les voreres, la neteja dels parcs, és a dir, tot el que té a veure amb la gestió dels espais públics. El responsable d'Hisenda i tercer tinent d'alcalde afirmava que aquesta era precisament una de les preocupacions del govern i que havia quedat palesa en projectes com el Pla Recupera, presentat a la primavera de l'any passat, on es destinava una partida important a la millora del clavegueram, les voreres i els carrers. Escoltem José Tellez. El govern ja amb el Pla Recupera va posar fil a l'agulla, fa molts anys que no s'ha pogut invertir en manteniment a la via pública. El Pla Recupera era una manera de començar i que després els resultats del pressupost participatiu també va deixar palès que era la preocupació de la ciutadania. Per tant, els resultats de l'enquesta avalen que estem en la direcció correcta a l'hora de decidir com a govern les inversions que són estrictament necessàries. Qui també ha valorat l'enquesta ha estat el grup municipal del Partit Popular. Retreuen a l'Ajuntament que destini recursos públics a una enquesta o un document que titlla de partidista. Y la última ocurrencia es gastar 15.000 euros en una encuesta absolutamente de valoración política, una cosa que normalmente se hace pero que lo pagan los partidos y no se paga con el dinero de los ciudadanos, dinero que tiene que ir destinado a mantener la seguridad, la limpieza en las calles y a mejorar los equipamientos deportivos, por ejemplo. Nosotros creemos que esto es un capítulo más de estas ocurrencias de la CUP, de usar el dinero público con uso absolutamente partidista.
Un últim apunt, perquè l'enquesta també relevava que la televisió de Badalona és el mitjà que més utilitzen els badalonins per estar informats de l'actualitat local. Sí, 2 de cada 5 badalonins trien la televisió de Badalona per a informar-se de l'actualitat local. En segon lloc es troben les xarxes socials en general i en tercer lloc el setmanari Tot Badalona. Amb una dada de prop del 40%, Televisió de Badalona se situa 17 punts percentuals per sobre del segon mitjà més utilitzat, les xarxes socials. També molt per sobre de TV3, l'altra televisió de referència, que només arriba a un 3,6%. A més, la televisió assoleix pràcticament el mateix nivell de penetració a totes les zones de la ciutat. Pel que fa a Ràdio Ciutat de Badalona, aquesta és l'emissora més utilitzada pels badalonins per informar-se de l'actualitat local, 5 punts percentuals per sobre de les que la segueixen. La zona sud de la ciutat, els barris de Sant Roc, el Gorg i Artigas, entre d'altres, són els que més utilitzen la ràdio municipal per estar informats. Pel que fa a les noves tecnologies, pràcticament el 90% dels enquestats tenen connexió a internet i el 60% utilitza les xarxes socials. La més utilitzada, amb diferència, és Facebook, seguida d'Instagram i Twitter.